21 de desembre de 2018. Anem a fer un petit recorregut per les convocatòries del 21D Desbordem-los. Anem a veure la columna que hi ha convocada aquí al passeig Lluís Companys. Estem al passeig de Picasso. Veiem aquí algunes banderes estranyes. A l'estació de França. Sembla que és la convocatòria d'Òmnium Cultural del Consell de Ministres Popular. De llibertat. I tant que no passaran! Visca la llibertat i visca la república! Visca! Aquests atacs a la llibertat de premsa augmentessin de manera exponencial. Mira que avui fa un any que estem reivindicant l'autodeterminació de Catalunya, els presos polítics, i que això no n'hi ha dret, que la gent aquí no ens podem manifestar per un pensament que tenim. Ara mateix on som? Aquí al costat de l'estació de França. Ah, i què està passant ara? Que aquí hi ha un acte d'Òmnium Cultural i allà davant hi ha la Llotja de Mar, que és on estan el govern espanyol i la Generalitat parlant. Que per això nosaltres és una provocació. El que tindríem que fer és deixar el poble que manés i el govern que ho veiés. És l'única manera d'arribar a la independència que tots els catalans volem. A buscar la columna 1 d'octubre, a Via Laietana. Ei, què passa, tio? Bé, aquest és l'aspecte de Via Laietana a les aproximadament 11 del matí. Les furgonetes al fondo. I tot el de més, molt... Una Via Laietana de vianants. I a l'altra punta sí que veiem, doncs, la gent concentrada davant del cordó policial. Tenim aquí un equip mèdic i de bombers. Hem deixat la columna 1 d'octubre perquè ens hem assabentat que hi ha hagut càrregues a drassanes i ara ens acostem aquí. Hi ha hagut com una desbandada. Ara mateix són les 12:15. Hi ha hagut un intent de càrrega aquí. Està produint una càrrega ara mateix. Les furgonetes. Està provocant una... desbandada.
les 12:20 s'ha produït la primera càrrega aquí a la Rambla. S'està formant un cordó policial. Els carrers seran sempre bons! Són les 12:40 a prox. S'ha convocat a anar cap a Via Laietana.